Aquestes jornades participatives són, com totes les jornades haurien de ser, que no sempre són, participatives, amb el sentit de que és la manera de que gent que normalment es reuneix en cercles petits amb els seus amics per explicar les seves coses, aquests diversos grups es reuneixin en un únic lloc i es posin d'acord o no, o discuteixin, de vegades es tirin els trastos pel cap, però que sigui el punt de trobada. Si nosaltres, i a més amb el món marítim és un món de tribus, i tribus de vegades molt petites que no es comuniquen entre elles. Llavors, tenir un lloc on es puguin trobar i explicar-se les seves coses, i discutir, i dir el que no els agrada de l'altre, o el que troben a faltar, o el que jo faria, això és l'essència de les jornades, i a més és el que li dona realment valor. Quan les jornades són cicles de conferències de gent que ve a explicar la seva història i el que saben, això no serveix de res, això es fa per escrit i ho publiques i ja està. La gràcia de les jornades és que a l'hora del cafè et diguin això no m'agrada, no estic d'acord, jo ho faria d'aquesta manera. Jo penso que aquestes jornades, la part que jo he participat, van en aquesta línia.